porque vamos a tener el caso de Teresa Vallès. Teresa Vallès, la cofundadora y directora de Pastoret, licenciada en Ciencias Empresariales y máster por ESADE, es cofundadora y directora de la empresa Pastoret, nacida en 1992, quedaros con esta fecha. Después de estudiar en Administración Internacional en Bélgica, trabajó en KPMG y en el año 95 se incorporó en esta empresa familiar. Vamos a ver qué han sido capaces de hacer desde un sitio, yo no sé si es pequeño, más pequeño que Menorca, pero está bastante similar en cuanto a dimensión, que es La Sagarra. Con vosotros, Teresa Vallès. Molt bon dia a tothom. Com bé deia en David, soc Teresa Vallès, cofundadora de Pastoret, juntament amb el meu marit, en Xavier Pont, amb el que compartim la direcció de l'empresa. Primer de tot, volia donar les gràcies per convidar-nos a aquesta jornada. La veritat és que ho comentàvem abans, ens va fer molta il·lusió aquesta invitació perquè, no, donant-se en compte que cada vegada doncs, hi ha gent que ens coneix com a marca i que s'interessa per Pastoret, doncs ens fa il·lusió. També volia aprofitar l'ocasió per felicitar els joves empresaris de Balears per aquesta iniciativa, perquè crec que enriqueix i aporta realment valor a estudiants, emprenedors i altres actors econòmics del sector. Bé, us he de confessar que, tot i que vinc a parlar de Pastoret, no sóc precisament jo la que millor en parlo. Tenim la sort de que els nostres productes són els nostres millors ambaixadors, pels seus sabors, per les combinacions d'ingredients, per les seves textures i sobretot per l'experiència que veiem que generen els nostres productes quan es tasten. M'agradaria fer-vos una pregunta. Quants de vosaltres, perquè amb aquest foc no ho ve gaire, però quants de vosaltres coneixeu Pastoret? Si podeu aixecar la mà. Bueno, tenim molta feina, eh? Tenim molta feina encara. Però bé, voldria aprofitar doncs, per posar un petit vídeo per veure qui som i què fem pels que encara no ens coneixeu. Després seguim. Pastoret és la passió de la nostra família. Soc Xavier Pont. Soc Teresa Vallès de Pastoret. Els productes són el que millor parlen de nosaltres. Pastoret, estem situats a Sant Guim de Freixenet, municipi de la Sagarra, és d'on som fills. Pastoret vam començar fent el mató, com fèiem a la cuina de casa. I oferint-lo als restaurants i a les botigues del voltant. Davant de l'acceptació, el que vam muntar és una petita formatgeria l'any 1992, fent doncs, el mató. Després el formatge fresc i fins ara que estem elaborant doncs, iogurts i altres varietats de postres en unes instal·lacions que ens permeten garantir la seguretat alimentària d'un producte artesanal i desenvolupar nous productes. Sí, em considero un emprenedor perquè m'agrada molt el que estic fent, m'agrada molt descobrir coses noves i posar-me una mica on està els nostres clients. El que busquem és aquest pas més d'incorporar la innovació en alguna part del procés, perquè realment doncs aquest producte sigui sempre un motiu de plaer gastronòmic i doncs de gaudir d'una experiència. Nosaltres justament ens hem fonamentat en aquesta fusió, no? La fusió de la tradició amb la modernitat. Des d'Alemanya, Dinamarca, Suècia, Suïssa. De la mateixa manera que amb el mató la mare del Xavier doncs, és la que va doncs, començar el producte i inclús ara sempre el vol provar per si realment encara té el mateix gust, el del que ella va fer, quan hem començat a fer la crema catalana, un postre molt tradicional i de fet que també ella el feia sempre a casa i el continua fent, realment la degustació i el punt i realment el tast i la que dona a l'okay, no? Últim de l'acceptació del producte, doncs continua sent ella. Trobareu el mateix mató que vam fer a la cuina de casa,
el que fem ara i el que d'aquí 10 anys el tornarem a tindre. Arriscat, passió per la feina. Una aventura amb una passió i amb tot el que és fer coses diferents i apassionants. I agraïment. Agraïment dels clients que tens, que et valoren la feina ben feta. Doncs sí, fa 24 anys que estem elaborant productes làctics. En tenim de més tradicionals, com el mató i el formatge fresc, i altres més innovadors, com ja veureu més endavant, els capricis de iogurt i les cremes catalanes. Però el que sí que tenim són dues premisses bàsiques, que són dues. El fet de que nosaltres hem de fer productes molt bons i que han de sorprendre. Exactament això, que és tan senzill, tan complex alhora, és la base de tota la nostra trajectòria. Deixeu-me que us expliqui aquestes dues, jo diria, obsessions que tenim, que siguin molt bons i que sorprenguin, i que ens han guiat doncs, al llarg de tota aquesta trajectòria i ens han fet arribar fins aquí. El fet de que els productes han de ser molt bons, aquest aspecte, considerar aquest aspecte gastronòmic dins dels nostres productes, ara pot semblar relativament evident quan tenim doncs, tot un referent de cuiners a casa nostra, que són uns referents mundials, i tenim doncs, tot el tema de la cuina a la televisió, escoles de cuina, però quan nosaltres vam començar, el 1992, això no era tan evident. Vam començar els anys dels Jocs Olímpics, l'any dels Jocs Olímpics, en un moment en què la cuina francesa estava de moda, Catalunya s'obria a noves tendències internacionals i semblava que les receptes catalanes de tota la vida quedaven relegades a un àmbit més rural. I us podeu preguntar, què és el que ens va dur a engegar un projecte com aquest? Doncs sens dubte la il·lusió. Per nosaltres, bueno, el motor de totes les persones que volen engegar un projecte, una aventura, és la il·lusió. Com heu vist el vídeo, literalment vam començar la cuina de casa. Val? En aquell moment teníem un ramat de cabres i els diumenges, en la llet que sobrava, doncs la Carme, la mare d'en Xavier, ens feia mató per postres. El mató, com tot el que feia i tot el que es portava a taula, era boníssim. Aquí és on vam aprendre a gaudir del que és bo i a veure que els plats bons s'havien de fer doncs, quan els ingredients eren molt bons. No? Aquí és on vam aprendre a gaudir tot això. I en una d'aquestes sobretaules es va proposar poder donar a conèixer doncs, aquest mató, doncs, apropar-lo doncs, als comerços i als restaurants del voltant, a veure doncs, si els agradava i podíem començar alguna cosa. Mig en broma, mig en sèrio, així és com vam començar. I ja ho veieu, en aquell moment no ens vam plantejar si seguíem una tendència o si anàvem contracorrent. O sigui, realment el que teníem clar és que volíem fer productes artesans i arribar cada vegada a més gent. Així és com va néixer la primera obsessió de que els productes fossin molt bons, no? Gaudint del bon menjar a la taula. Aquí veiem alguna del nostre portfoli de productes, el mató, el formatge fresc, hi ha propostes més innovadores com són els capricis de iogurt, però tots els productes tenen el mateix requisit, que qui els provi disfruti i se sorprengui. I com aconseguim que els productes siguin molt bons? Bueno, si ens posem en una cuina, ja que parlem de cuina, diríem que tenim dos secrets. El primer seria tenir molt bona primera matèria. Com diem, doncs, com a casa nostra, per tenir un bon resultat a la cuina s'ha de tenir molt bona matèria i que sigui fresca. Parlem de la principal primera matèria que tenim, la llet. Nosaltres venim de tradició a la família, de tradició doncs, és agrícola ramadera, i tenim molt clar que el benestar i el respecte als animals és bàsic per poder obtenir un producte de millor qualitat. És en aquest sentit que el que nosaltres creiem, i per això treballem molt estretament amb les granges d'on ens proveeix la llet, perquè les vaques puguin pasturar lliurement i alimentar-se amb llet fresca, amb herba fresca cada dia. Per què és tan important això? Perquè les vaques, en el seu entorn natural, el que fan és que estan relaxades, assimilen millor els seus aliments i, per tant, produeixen llet de millors propietats. A més,
amb aquesta pràctica hem permès, o sigui, hem permès mantenir la nostra manera de fer, la coherència amb la nostra manera de fer. Per què? Perquè hi donar valor a tota la cadena. Què vull dir amb això? Darrere d'un ramat hi ha molta feina, hi ha molta constància, hi ha molta dedicació, hi ha molt esforç, i moltes vegades el preu de la llet no compensa o no es valora suficientment, és justet, per fer tota aquesta feina i guanyar-se bé la vida. Nosaltres el que hem volgut és treballar conjuntament amb els grangers i carregar, pagar aquest sobrecost per tenir doncs, aquestes vaques doncs, que puguin pasturar, per mantenir aquesta manera de produir llet i poder doncs, fer que surtin a pasturar, que no es munyeixin més de dos cops al dia, val? I nosaltres estem disposats a pagar aquest sobrecost. D'aquesta manera col·laborem amb la sostenibilitat del territori i podem fer que explotacions que potser no podrien subsistir doncs es puguin mantenir al territori. Com veieu, la bona en primera matèria és la base perquè els nostres productes tinguin el sabor tan característic que tenen. Parlant de sabor, us animo que el dia que tingueu una ocasió podeu provar el iogurt natural, el que és natural del pastoret, i primer la primera cullerada que sigui sense res. Després, evidentment, és molt tentatiu posar-hi sucre, mel, fruita, que això també s'ha de provar. Però la primera cullerada, quan la poseu a la boca, val, veureu que es queda al paladar i veureu un toc suau àcid que us ve a la boca i fresc alhora. I quan us l'empasseu, veureu que el que queda al paladar és un sabor a llet, com si us haguéssiu begut un got de llet fresca. Aquesta és la constància de que realment s'ha cuidat tot el procés d'elaboració i s'han conservat totes les propietats d'origen de la llet. Per tant, aquest és el primer secret de la nostra cuina, la primera matèria. El segon secret seria el mètode tradicional o el mètode artesanal d'elaboració. Nosaltres ens hem mantingut fidels a la manera de fer les coses de la mateixa manera que vam començar, d'acord? D'aquesta manera, de fet, per què ens hem mantingut fidels? Perquè per nosaltres creiem que la manera de fer les coses és la que, seguint els mètodes artesanals que fèiem a casa i quan fèiem molta poca quantitat, és la que marquen els trets diferencials dels nostres productes, els seus sabors i les seves textures. Així, per exemple, el nostre formatge fresc, la quallada encara la posem amb motlles, val? Perquè així tingui una textura d'autèntic formatge fresc tradicional. O, per exemple, el nostre iogurt, que segueix un procés lent de fermentació, pugui tenir doncs, una textura cremosa i un punt menys d'acidesa, i una textura cremosa sense necessitat d'afegir nata. Així és com preservem textures i sabors i fem que els nostres productes siguin molt bons, cuidant i seleccionant la primera matèria i seguint mètodes artesanals d'elaboració. Quan parlava al principi que teníem dues grans obsessions, val, la primera dels productes que siguin molt bons, i la segona gran premissa és que els productes sorprenguin. Per aconseguir la sorpresa, bé, hem de generar coses inesperades. Bé, el fet de fer coses inesperades, sempre hem cregut que per tenir resultats diferents hem de fer-ho i o fer servir o fer les coses de manera diferent. Això que sembla molt obvi i que ja ho deia l'Einstein en el seu moment, val? Nosaltres ho hem anat aplicat a la nostra trajectòria enduts per aquestes nostres obsessions. No? Ens hi hem anat trobant. No és que diguéssim, no, és que ara farem això perquè volem aconseguir un resultat diferent. No, us explicaré tres moments en la nostra trajectòria on aquest aspecte de fer les coses diferents han sigut realment molt rellevants. El primer repte que vam tenir va ser voler arribar a més gent sense canviar les propietats d'origen del mató, que és amb el producte que vam començar. Què passava? Nosaltres quan vam veure que tenia acceptació doncs, els petits comerços i els restaurants a la zona, vam fer un petit obrador. Clar, la meva sogra ja no podia fer tot el mató a casa. Llavors vam fer un petit obrador i el que aconseguíem és un mató amb una vida útil, val? Ens durava 7 dies. Clar, amb 7 dies no pots repartir, havíem de fer produccions molt petitetes i només repartir els poblets de la zona. Clar, agradava molt, i dèiem, ostres, doncs estaria molt bé que poguéssim ampliar la distribució i arribar doncs, a més llocs. Bé, si volíem fer això sense canviar doncs, l'essència del producte, evidentment sense posar-hi conservants ni additius i que conservés aquest sabor i aquesta textura de l'inici, havíem d'experimentar altres maneres d'envasar.
I d'aquesta manera vam aconseguir que la vida útil del producte passés de 7 a 14 i de 14 a 21. Clar, us semblarà poc, continua sent poc 21, però ja dona un marge per poder distribuir, per exemple, a tot Catalunya. D'aquesta manera ens vam poder, doncs, amb aquest producte, ser líders a Catalunya i poder estar, doncs, a molts més llocs. Vam fer possible, doncs, que un producte artesanal es pogués comercialitzar amb plenes garanties de consum. I, bueno, com abans es deia, perquè és veritat que la Carme, a la meva sogra, sempre dius, bueno, doncs, de tant en quant els diumenges agafa i diu, bueno, que comprova que el mató encara és, té el sabor i bueno, és el que fèiem al principi. Vale? Això, estem orgullosos de poder-ho haver estat així. La gent que ha provat de fer un mató a casa i se'l pot trobar ara, doncs, en un supermercat, doncs, realment diu, bueno, això sí que és mató. Aquest últim pas de poder, doncs, poder fer que aquest producte artesanal es pogués comercialitzar, ens va ajudar molt les noves instal·lacions que vam fer, que vam inaugurar l'any 2010. Són unes instal·lacions que ens han aportat molta més, treballar amb molta més seguretat alimentària, que avui és molt important, i ens han ajudat a fer un pas més en el que és la nostra base, no? De fusionar aquesta artesania amb la innovació. I en quin sentit també és amb el sentit de, també de desenvolupar nous productes. Aquí és com vam començar a fer més productes de més valor afegit, com els capricis de iogurt, i les cremes catalanes que vam començar a fer, i amb aquests productes són els que vam poder començar a iniciar-nos en l'exportació. Aquest és l'altre punt de la trajectòria, el fet de treballar d'una manera diferent ens ha permès ser atractius i ser visibles, més visibles per mercats tan madurs com Suïssa o Alemanya o Bèlgica. No? Aquests productes ens van ajudar a entrar en aquests països i, bueno, passen coses curioses amb la crema catalana, per exemple, com la primera vegada que vam anar a la fira de la Nuga, a Alemanya, bé, nosaltres sense saber-ho, doncs expliques el producte. Mira, doncs això és com un símil de la crème brûlée francesa i tal, i quan ho provàvem deien, no, no, ens corregien i deien, no, no, això és l'autèntica crema catalana, o sigui, la coneixem, aquí el turisme ens ajuda moltíssim perquè la gent coneix els postres i el típic d'aquí, i doncs senzillament, sense explicacions i només degustant el producte, vam introduir la crema catalana a l'exportació. Una de les línies que millor expressa aquesta voluntat d'incorporar la innovació i la fusió de l'artesania amb la innovació és els capricis de iogurt, que els he anat, els he anat anomenant aquest moment. No? Per descriure'ls una mica, aquí combinem el que és la nostra base de iogurt grec, que el fem, doncs, amb aquesta fermentació, aquest procés lent, a la nostra base de iogurt, però combinant amb sabors diferents, val? Com són, doncs, una taronja amarga amb xocolata, o un gers amb litx i pètals de rosa, o un crumble de galeta amb gers, un mango amb fruits del bosc. Tot això, i disposat amb aquestes tres capes, fa que aquest producte sigui molt atractiu i realment va ser el primer producte que va generar la reacció de molts consumidors que ens preguntaven on el podíem trobar i es van interessar per la nostra marca. Amb aquest producte també s'ha d'explicar una altra cosa, que no ens passen aquestes coses, però és així. Amb aquests productes vam aconseguir ser els primers iogurts premium que estan a Hong Kong. Us explicaré. Com us he explicat, fa poquet que estem iniciats a l'exportació i de fet quan ens plantegem això pensem que estem parlant de productes frescos que tenen un límit de vida i doncs, et planteges doncs que en 24 hores puguis accedir a mercats amb aquest recorregut. No? Si tardem 24 hores a arribar amb camió a Galícia, doncs de Galícia doncs també podem arribar a Dinamarca, no? O a Suècia, d'acord, i ens movíem per aquí i amb els contactes que fèiem amb les fires. No? En una de les fires alimentària, fa 2 anys, se'ns va apropar una noia xinesa i ens va dir que havia conegut i havia provat aquests productes i estava fent un estudi de mercat i deia, diu, no només volia vendre els nostres iogurts a Hong Kong, sinó que volia muntar un iogurt bar, com una espècie de botiga gourmet, un iogurt bar pastoret. I clar, nosaltres no tenim ni botigues pròpies aquí, pensava, ara la muntarem a Hong Kong, no? Però així va ser, la vam veure tan entusiasmada i que vam dir, bueno, doncs provem-ho, a veure, aquesta noia està tan convençuda. Bé, i de fet
va funcionar, els productes marxen un divendres, marxen amb avió, arriben el dilluns i aquell mercat suporta el sobrecàrrec d'un transport així. És a dir, un caprici que aquí es pot trobar a la botiga entre 2 euros, 2 euros i mig, doncs allà l'estan venent a 6 euros i mig. I venen i cada vegada més. De fet, si nosaltres haguéssim tingut que abordar aquest mercat, no hi haguéssim pensat, perquè és un mercat, Hong Kong, que no es consumeixen productes làctics. Però, en canvi, hi ha molta tendència a introduir el que són doncs, la gastronomia mediterrània. Llavors, aquestes coses que et passen i que t'arriben i que te les escoltes, clar, també et serveixen per veure que per abordar nous mercats és important que la persona que t'estigui proposant introduir el teu producte en un país pues, conegui molt bé el seu país i en sàpiga treure les oportunitats, com va veure aquesta noia, i realment doncs, ho està introduint molt bé. Un altre dels aspectes en el que vam experimentar que el fet de tenir una oferta diferenciada doncs, ha sigut rellevant per la nostra trajectòria va ser com hem viscut la crisi. Per nosaltres la crisi han sigut uns anys d'oportunitat. L'any 2005, nosaltres quan clar, estàvem en un obrador i per donar resposta a la demanda creixent que teníem ja ens estàvem plantejant doncs, unes noves instal·lacions per donar resposta a aquest augment de demanda i també, com us deia, doncs, per desenvolupar doncs, productes ja que teníem en ment doncs, de més valor afegit. Què va passar? Bé, nosaltres ens volíem quedar allà, no volíem anar a un polígon industrial, ens volíem quedar al poble, dintre del món rural, tot això entra dintre la nostra filosofia, no volíem marxar d'allà. I el tema és que vam estar més de 4 anys per tenir els permisos, les llicències, el lloc on volíem anar. Clar, i amb totes aquestes estàvem a plena crisi, 2009. Però clar, la nostra situació era bastant atípica. Teníem un producte que s'estava introduint bé, creiem realment que era el moment de fer-ho i la veritat no ens ho vam pensar massa, vam tirar endavant després de tot el que ens havia costat doncs poder tenir això. No? Clar, quina va ser l'oportunitat que ens va venir en aquest moment? Doncs ens va venir de la gran distribució. Penseu que el consum doncs, bé, perdia molt, vale? Es va frenar molt, i les cadenes de distribució necessitaven un estímul de compra amb productes doncs, diferents i van donar peu a deixar entrar doncs, altres marques que en el seu moment que era sigut molt difícil entrar. Llavors va ser la manera, va ser l'oportunitat de poder entrar a estar a les cadenes de gran distribució a nivell nacional. Ens van donar un espai, el gran aparador de compra, i bueno, el fet és, bueno, tens l'espai, però després has de, el producte ha de respondre a les expectatives generades. Això és el que ha anat passant, el producte ha anat rotant, s'està venent i bueno, mica en mica ens anem guanyant doncs, aquest espai tan difícil que és doncs, anar tenint, anar fent colzes allà al mig dels lineals, però bueno, això ho fa el producte. Clar, aquest no és gens fàcil fer-se un lloc al mercat i a més és lent i costós quan ho vols fer bé amb la teva marca, de la teva manera, però creiem que el fet de mantenir els processos artesanals d'elaboració dels nostres orígens i incorporar la innovació en alguna part del procés, ja sigui amb el concepte de producte o amb el packaging, amb el material, amb tot el concepte, això ha estat clau per arribar fins aquí. I el fet de que cada dia el Pastoret pugui estar a més punts de venda. Amb tot això que us explico, podeu veure que Pastoret, és veritat, va néixer d'una sobretaula, però la manera que ha tingut de fer les coses no ha estat gens per casualitat. Els nostres orígens, el fet d'estar tenir la fàbrica doncs, allà on està, a Freixenet, mig a la Segarra, el respecte a la tradició familiar i, aquesta ànsia de voler sorprendre, de voler incorporar el plaer gastronòmic dintre del món làctic, han marcat la pauta de la nostra trajectòria. De fet, no deixa de ser una passió i és la nostra vida. I aquesta il·lusió que nosaltres hem tingut i que vam començar, el que hem volgut fer és transmetre-la també a totes les persones que s'han anat incorporant al nostre equip fins a arribar fins aquí. I és la manera que hem tingut per tirar endavant i superar-nos i el sol fet de dir bueno, que som una gran família i la idea és que tothom tingui aquesta il·lusió i les mateixes ganes doncs,
de tirar endavant i de voler tirar endavant aquest projecte. Tinc la imatge. Aquesta imatge, per acabar una mica, resumeix bastant on som ara. No? La vaca com a element principal és l'origen de la nostra principal primera matèria, la llet, i el seu benestar, i tota formosa. I després el que és la combinació de sabors allà al barret, vale? I en color, no? Que sobta i visualitza molt bé aquest efecte sorpresa que generen els nostres productes. Doncs bé, aquí és qui som, el que volem seguir sent, però sobretot sense perdre l'autenticitat, la coherència, el compromís i la il·lusió que fins a aquest moment han anat construint la nostra filosofia d'empresa. Bé, doncs gràcies, espero que hagi estat d'interès i aquí les vostres preguntes. Gràcies, Teresa. Aquí també en tenim de vaques, però no els hi posem barret. Si teniu alguna pregunta, a part de gana, per la Teresa, mira, aquí tenim... Si aquest foc no veig res. Bueno, si tires endavant els veuràs. Ara. Hi ha gent, ara. Ja veuràs. Ara. No. Hosti, és que aquest foc no veig cares. Sí. No, són tots famílies i amics. Ara. Hola, buenos días. Mira, on ets? Jo, aquí. Aquí davant. Aquí. Vale. Felicidades, porque es todo, parece ser que ha sido un gran éxito. Entonces yo quería saber si ha habido algún fracaso, porque todo lo que nos has explicado ha sido de éxito en éxito y dando los pasos acertados. Quería saber si habéis disfrutado de algún fracaso que os haya podido enseñar. A veure, más que fracasos, hemos tenido momentos difíciles, ¿vale? O sea, en los que realmente, pues, por ejemplo, al principio, temas financieros, ¿no? Cómo tirar adelante, pero siempre hemos estado convencidos, o sea, podía ser más lento o más rápido, ¿no? El tema, pero hemos estado convencidos de que era la línea adecuada y que, bueno, a veces habían propuestas cuando estás así con problemas económicos que dicen, oye, pues el producto lo podrías hacer distinto y, oye, que las, bueno, menos costoso como otras materias primas y, bueno, podrías aquí ayudar al margen. Claro, esto nunca hemos querido hacer eso, hemos sido más lentos, ha sido el boca a oreja de ir entrando y de hecho hubiera sido igual en aquel momento una solución, pero no a largo plazo. Esto es lo que nos ha dado nuestra diferenciación, ha costado, pero estamos viendo los frutos ahora. Buenos días, muchas felicidades. Gracias. Por la presentación y además por el producto que tenéis. Por la gran calidad del producto. Yo creo totalmente que en el futuro es a donde va la economía, donde va la economía de la ley. No lo oigo muy bien, ¿eh? ¿Puede? ¿Ahora mejor? Sí, mejor. Vale. No, que yo creo, estoy convencido que el futuro de la alimentación, por las líneas sociales y económicas donde vamos, va por aquí. Productos muy de nicho, muy artesanos, muy buenos, no grandes multinacionales que llegan a todos. Lo que me ha sorprendido de tu presentación es que he visto pocas presentaciones de un producto o una empresa en que no se cite en... He visto pocas presentaciones de un producto de una empresa en que no se cite ni una cifra. Me ha dejado maravillado, ¿no? Entonces, ¿podrías, no sé si es el objetivo de este foro, dar algunas cifras, no sé si cifra de ventas, evolución de crecimiento, cuota de mercado, para situarnos, a poner a la gente con masa econométrica? Claro, ¿verdad? Sí. Claro, cuando empiezas y dices, oye, estamos de cero, pero ¿dónde estamos ahora? ¿No? ¿Dónde estamos? Bueno, de hecho, desde que ahora estamos en esta, desde el 2010 que inauguramos las instalaciones, hemos hecho un paso en el crecimiento muy importante, sobre todo entrando en gran distribución, y ahora estamos, para unas cifras así, para que veáis, haciendo unas 400.000 unidades individuales al día, ¿vale? Unidades de 125, si todo la unidad equivalente, y bueno, supone unos 14 millones de euros al año. Estamos presentes a nivel local, a nivel nacional, pero con muchísimo recorrido por hacer en todos los niveles, ¿no? Y con capacidad de producción para poder crecer aún más. ¿Quina és la vostra fórmula per mantenir la manera de fer artesanal amb una producció tan àmplia i amb unes mires de créixer molt més?
Això és una pregunta que moltes vegades ens diu, no? I quan nosaltres obrim també, fem turisme industrial i obrim les portes de la fàbrica, perquè ens agrada que vingui la gent, que vegui el que fem i com ho fem, no? I moltes vegades ens ho pregunten, no? Com feu compatible doncs aquests mètodes artesanals, doncs, en fer cada vegada més volum. Aquesta fàbrica, de fet, és voler-ho fer, vale? Però ens ho ha permès. Nosaltres repliquem el que és el procés que es pot fer, doncs, a una cuina de casa, els repliquem perquè es puguin fer, i es poden fer, es poden fer. Quan dic això, en aquesta fàbrica el que no vam anar a buscar només augmentar el volum, sinó que ens permetés treballar d'una manera, i també el fet de que tot el procés de tractament de la llet fos molt curós, val? Perquè la llet és molt senyora, si tot el procés de pasteurització, doncs, eleves la temperatura una mica més, també es nota amb el sabor final, estem parlant de productes frescos, i aquesta tecnologia que vam aplicar en quant a tractament de llet ens permet ser molt fins amb aquestes coses i treballar en unes condicions on no és el mateix treballar un mató, un formatge fresc, amb unes instal·lacions que no reuneixin uns requisits, doncs, d'aires pressuritzats, bueno, tota una sèrie de característiques que fan que t'ajudin a que la vida útil sigui aquesta sense necessitat d'afegir conservants i additius. Crec que hi ha una pregunta allà dalt. Buenos días. Hola, hola. Aquí. Aquí. Vale. Buenos días, ha estado muy interesante la conferencia. Le queríamos hacer una pregunta. ¿Qué tipo de herramientas online utilizan para la comercialización de sus productos? ¿Herramientas? Online, o sea, para poderlo dar a conocer y comercializarlo. El producto. Se tiene que probar. Nuestra carta de presentación es el producto. Primero, claro, depende de qué canal has de convencer al intermediario, en este caso el comprador de la cadena o un distribuidor para que te lo trabaje en una zona. En este sentido, las herramientas son, pues, poner en evidencia el valor del producto y nuestra oferta diferenciadora, es un producto distinto. La gente piensa que cada vez, ya sea una tienda pequeña o ya sea un supermercado, lo que le interesa es tener una oferta diferenciada, porque en el fondo es lo que le da, pues le puede dar más opción de venta, ¿no? Entonces, en este sentido, y cada vez es más fácil porque tienen más ejemplos de que hay lugares en que funciona. Esto cada vez es más fácil de poder argumentar o convencer a lo que es el intermediario. Pero luego, a nivel de consumidor, es realmente que prueben el producto. O sea, nosotros lo que intentamos ahora es que nos encuentren, ¿vale? Que nos encuentren y cada vez poder estar, ser más presentes en la distribución. Pero, porque sabemos que si nos ven e intentamos, ¿no?, que lo prueben, aquí está bastante ganado el tema, ¿no? Luego también es verdad que todo lo que son las redes sociales nos ayudan muchísimo, porque ya había movimiento antes de empezar a estar nosotros presentes, por estas reacciones que pasan, ¿no?, y esta costumbre que tenéis los jóvenes, ¿no?, de hacer fotos y mira que he probado y esto tal. Entonces, el hecho de hablar de nuestros productos también ayuda mucho. Muchísimas gracias. Gracias. Facebook, ¿no?, Twitter, uh-huh. Instagram, ¿no? Sí. Pero no vendéis online, ¿verdad? No. Esto es complicado porque, claro, es lo que decimos, ¿no? Es un producto fresco. Y la logística aquí no nos ayuda mucho, ¿no? Pero sí que recibimos llamadas o decís, oye, ¿dónde nos podemos? Siempre decimos, oye, pues llámanos, ¿no? Cuando a veces, ¿dónde nos podemos encontrar? Porque a veces es difícil y según qué producto. Entonces, pues decimos, oye, pues estamos en el barrio tal, ¿en qué tienda o tal os puedo encontrar? Y nosotros informamos. Sí. Ostras, a ver, aquí tenemos un distribuidor, sé que llegan los productos aquí, el nombre de los supermercados no lo sé, pero porque aquí son, pero hay un distribuidor que llega, más lo sé porque tengo una amiga que siempre veranea en Menorca y es una familia numerosa y dice, os tenéis que notar en verano que estamos allí, ¿eh?, porque compramos todos los productos, o sea que sí que los podéis encontrar. Momento, a la izquierda. Hola, buenos días, aquí. Aquí. Enhorabuena por la conferencia, ha sido un placer escucharla. Me alegro. Y mi pregunta es, ¿cómo se ve la empresa en el futuro? ¿Piensa desarrollarse a nivel internacional o quedarse más? De hecho, siempre hemos tenido presente, porque no hemos dejado de crecer desde que hemos empezado, porque empezamos de cero, pero es verdad que ahora estamos en una etapa, yo creo, que es como un volver a empezar a otro nivel, porque cuando estás ya en unas dimensiones
¿no? Que ya no estamos hablando de tres personas, un obrador que hace un mató y un queso fresco. Ahora estamos en una época de profesionalizar bastante toda nuestra estructura y para poder dar una mejor respuesta a todo lo que estamos haciendo ahora. O sea que la vemos, como siempre, la obsesión de que cada vez podemos compartirnos, disfrutar de estos productos pues con más gente, por lo tanto, nos vemos en más sitios, que nos podáis encontrar mucho más en todos sitios y también internacionalmente. Muchas gracias. Si hay alguna pregunta más. La última pregunta aquí, un momentito, aquí viene el micrófono. Aquí. Rosa. Ah, aquí dalt, mira. Hola, mi nombre es Juan. Hola. Y te quiero hacer dos preguntas. ¿Cuál es la facturación anual vuestra? Si lo he dicho antes, ahora estamos en unos 14 millones de euros. ¿Anuales o mensuales? Anuales. ¿Y los mensuales? ¿Anuales? ¿Qué vale un yogur? Oye. Aquí no ya, somos... Bueno, aquí ya llegaremos no, algún día, llegaremos. Aquí no somos de Hacienda. ¿Perdón? Que no somos de Hacienda. No, pero... Si tenéis una producción de 400.000 yogures diarios... Sí, no son coches, ¿eh? No, ya lo sé. Ni pisos. Pero es que no me cuadra. Sí que cuadra. Piensa que... ¿Capacidad de producción diaria cuál es? Capacidad de producción es mucho más de lo que le he dicho, porque estamos aún a 50%, ¿vale? Pero es que es una equivalencia, no puedo hacer los números tan rápidos. Porque si yo fabrico 400.000 unidades diarias, no puedo facturar 13 millones al año. ¿Cuántos? 14 millones al año. Sí, sí. ¿Cuánto vale un yogur? Precio, ¿a qué precio? ¿Cuánto vale un yogur? Claro. ¿Cuál es el precio de venta de un yogur? Claro, si pongo un yogur a 0,60, son 240. Pero a 0,60, punto de venta, precio venta público. Claro, o sea, yo no me quedo la facturación del punto final. Vale. Piense que yo tengo que vender al intermediario, por lo tanto es la mitad casi. Correcto, pero siguen sin salir. Mira, se ha puesto aquí. Está el registro mercantil también. No, pizarra. No es un y además tema, otra cosa. Y además otra cosa, perdone. No sé dónde quiere llegar, pero bueno. Yo era un ejemplo para no decir, porque piense que tenemos muchos productos, que son, no todos son yogures de 125, que es la equivalencia que he querido hacer para ser más, ¿no? Más fácil. Para ser más fácil la dimensión, ¿no? Piense que tenemos productos que no tienen nada que ver, por ejemplo, hacemos productos industriales, es decir, para industriales, por ejemplo, que son fabricantes de helados, por ejemplo, o de salsas, que esto no hemos hablado y que nos ha ayudado mucho a poder trabajar nuestra marca de una manera más bien, ¿no? Estamos hablando de leches pasteurizadas o natas pasteurizadas que tienen un precio para un producto que tiene que ser una materia prima para un fabricante, ¿vale? Entonces, no se pueden hacer los números tan rápidos. O sea, yo he dicho volumen de leche o volumen de kilos que movemos, ¿vale? Con equivalencias de unidades de 125, pero claro, no es el mismo precio un yogur 125 que un producto, por ejemplo, que vendemos con contenedores de 1.000 kilos de leche pasteurizada, por ejemplo. Era solo para ser más visual. Vale. Una pregunta más y ya cerramos. Nuestra intención no es engañar. Por favor. Después de la clase de matemáticas, sí. ¿Alguna pregunta más? ¿No? Antes había una mano por allá y no las veo. Venga, aquí falta un micro y ya está. Hola, bon dia. Enhorabona. Gràcies. Una pregunta. Teniu calculat més o manco quin és el sobrecost de la producció d'un producte de la qualitat com es pastora versus un producte de gamma mitjana? De preus de venda al mercat? No, sobre cost de fabricar-ho, de dur-ho en el mercat. És a dir, lo millor fer un iogurt a vosaltres vos costa, no sé, dos, i Danone en quant? Clar, és que no es pot comparar, inclús clar, l'avantatge de les empreses grans és que tenen sinergies a nivell de volum, val? Llavors no es pot comparar gens les línies de volum, quan una línia la tens molt gran, la tens optimitzada per fer molt volum, el cost per unitat es pot comparar amb els costos que tenim nosaltres. No et sabré dir, però més del doble, molt més del doble.
perquè nosaltres inclús, per exemple, un Danone, no, pues fa els envasos mateix, ho fa d'una làmina de plàstic, fa termoformadora i fa l'envàs en aquell moment, posa la llet, posa el ferment i allò es fa tot en aquell moment, i quasi que es diu quan el iogurt està viatjant al punt de venda encara s'està fermentant. Ah, compara això amb tenir un envàs un a un, envasar un a un el iogurt, amb envàs que és de paper cartró, nosaltres cuidem tots els detalls, abans no n'he parlat, però per exemple quan nosaltres vam fer la inversió en la planta no només va ser una inversió per capacitat i en tecnologia, sinó també amb imatge de producte, i ens vam replantejar tots els materials, incorporar el vidre, el paper cartró, clar, nosaltres busquem una experiència, no té res a veure, val? Tot això té un cost. Té un cost, però crec que hi ha un nínxol de mercat que ho pot suportar, és el que dèiem abans, és un increment de preu d'aquests productes, però no estem parlant de barcos, ni de pisos, ni de cotxes, no? És un sobrecost que jo crec que cada vegada hi ha més gent que valora amb els productes d'alimentació, doncs, aquestes diferències. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies Teresa per aquest exemple del weekend. Moltes gràcies, per veure.